Benvinguts i benvingudes al tutorial per a la inscripció a la Junta General Ordinària de Col·legiats i Col·legiades corresponent a maig-desembre de 2021. El primer que hem de fer és entrar al web del col·legi copc.cat. Un cop siguem a la pàgina principal del web del col·legi, iniciem sessió a l'àrea privada, que trobareu a la part superior dreta de la pantalla. S'obrirà una finestreta on haurem de seleccionar que volem iniciar sessió com a col·legiat o col·legiada, indicar el nostre número de col·legiat o col·legiada i la nostra clau. Un cop omplertes les credencials, premem Entrar. Si ho hem fet correctament, apareixerà el nostre nom d'usuari a la part superior dreta de la pantalla. Un cop fet això, cerquem el dia 15 de desembre de 2021 el calendari de la pàgina web del col·legi situat a la part dreta de la pantalla. Si ens col·loquem amb el cursor sobre el dia 15 de desembre, apareixerà l'esdeveniment Junta General Ordinària desembre 2021 online. La premem i se'ns obrirà una nova pàgina amb tota la informació relativa a l'esdeveniment. Tingueu en compte que només s'acceptaran inscripcions dins dels terminis indicats. A la part superior de la pàgina, prement la pestanya Inscripció, es desplegarà un formulari amb les nostres dades personals. Al primer apartat titulat Tipus d'inscripció, seleccionem Col·legiat, Col·legiada. La resta de dades sortiran autocompletades. Com a mesura de seguretat, cal que marquem la casella No soy un robot. Per tal de confirmar la nostra inscripció, haurem de marcar les caselles de protecció de dades titulades Confirmo que les dades introduïdes són les meves dades personals i He llegit i accepto la política de privacitat i l'avís legal. Premem Enviar. Si ho hem fet correctament, apareixerà un missatge de confirmació del registre d'inscripció. El dia de la celebració de la Junta, rebrem un correu electrònic amb l'enllaç de connexió a l'esdeveniment enviat des del correu comcol@copc.cat. Se'ns obrirà una pàgina de la plataforma Zoom. En cas de tenir-la instal·lada, clicarem Abrir i se'ns obrirà un missatge de benvinguda a la Junta General Ordinària. En aquest moment, estarem a la sala d'espera i l'organitzador ens donarà entrada a la sessió. En cas de no tenir l'aplicació Zoom instal·lada al nostre ordinador, haurem de clicar Download Now i, un cop instal·lada, introduir el nostre nom i cognoms. Un cop dins de la sessió, és important que estiguem correctament identificats amb el nostre nom i cognoms. Si la informació que us apareix predeterminada no és la dient, podeu prémer Renombrar i posar el nom amb el qual voleu que se us identifiqui. Si voleu participar a la Junta General Ordinària amb un prec o pregunta, haureu de demanar la vostra intervenció mitjançant el xat. Per fer-ho, haureu d'indicar el vostre nom i cognoms i el número de col·legiació i, a continuació, exposar la vostra pregunta per escrit o bé demanar entrada a veu. En aquest cas, l'equip organitzador del COP us donarem accés i podreu encendre el vostre micròfon i o càmera. Esperem que aquest tutorial us sigui d'utilitat. Moltes gràcies.